baixa al meu cap un xoc neuronal, un Big Bang. La màquina està funcionant. Va vestint-se pedra a pedra, les connexions són perfectes, les modelen com si foren fals. Dolman des de l'esquina de 3, triple de Justin Dolman! S'ha trencat. Què faig si no puc escoltar-la? Què faig si sols desitjar per l'eternitat? Justin Dolman! Què faig si no puc escoltar-la? Què faig si sols desitjar per l'eternitat? Justin Dolman! El rastre de la pista, no trobe la sintonia, el camí sense un destí molt clar. Oiga, com està Justin Dolman en este tercer periodo? L'ha perdut per sempre i mai més escoltaré arriba la llegada de Josep! Despega Valencia Bàsquet! S'ha trencat. L'he perdut. On està? Què faig si no puc escoltar-la? Què faig si sols puc desitjar-la? L'eternitat dins el meu propi cap. Què faig si no puc escoltar-la? Què faig si sols Com està Justin Dolman? l'eternitat dins el meu propi cap. ¡Está Justin! ¡Que sigue sumando! Busca uno contra uno. Sigue Justin, tiro contra tabla, canasta. ¡Qué espectáculo! El que está dando Justin Dolman. Canasta de Dolman, qué jugada de Valencia Bàsquet.